Ja està. Si no m'ho ja va. Sí, ja està. No, no, no. Aquest col·legi a Sóller avui representa l'esforç d'una societat per millorar. Perquè si bé és cert que tenim una crisi econòmica molt important, també ho és que el que tenim i els que tenim la responsabilitat de governar han de fer-ho amb certitud de mires i pensant sempre en un futur a llarg termini. Thank you.